Abans és la primera d'un cicle de xerrades que farem, que anirem voltant per pobles, per explicar tres problemàtiques, bàsicament, que tenim a Menorca, lligades a uns canvis en l'ordenació territorial de Menorca, lligades a la problemàtica del projecte de carretera i també en el tema de les prospeccions de petroli. Aquestes fotos que he posat aquí és una mica intenta ser la història de Menorca, no sabem fins on arribarem, però és el mapa que es va planificar a Menorca en els anys 70, on quasi tota la costa, tot el que està en negre, havia d'estar urbanitzat, llavors es urbanitzaven pràcticament tota la costa. Aquesta era la destinació que tenia Menorca en els anys 70, hi va haver moltes mobilitzacions ciutadanes que van anar fent canviar aquest mapa. Això seria Menorca avui en dia, i això és el que podria passar segons quin model econòmic que vam implantar. Llavors, ara per ara, el tema ja no és només un tema de lluita pel territori, sinó que en el context de crisi econòmic que tenim, hi ha un problema de manca de debat sobre el model econòmic que es vol de Menorca. I amb l'argument del model econòmic s'estan fent una sèrie de coses que ens poden dur cap a una banda o cap a l'altra en funció de si ho sabem manejar-ho. Menorca, com sabeu, és la illa més ben conservada, la que s'ha pogut trobar fins ara un model una mica diferent del que està en Mallorca i Eivissa, una illa que encara ofereix paratges interessants, espais molt ben conservats, una activitat econòmica que s'ha pogut, que no està només únic i exclusivament abocada en el turisme, i que és la reserva de biosfera des de l'any 93. Però tot això ha començat a trontollar, especialment des de que hi ha la crisi econòmica del 2007, que té l'origen la manca de regulació del sector financer, un origen que ve precisament dels Estats Units, però que ens afecta tot el món occidental, perquè tenim una economia avui en dia completament lligada, i que en el cas de l'estat espanyol s'agreuja perquè teníem una gran dependència del sector de la construcció, especialment de l'activitat especulativa de moltes terrenys. Doncs aquesta conjuntura fa més difícil la sortida de la crisi i crea un context on se poden justificar coses, i és el que intentarem veure abans, cap a on s'està anant i si té raó de ser això o no té raó de ser. Perquè m'ho situem, el 2007 és quan hi ha la crisi aquesta dels Estats Units, dels productes financers anomenats subprimes, unes hipoteques, uns paquets financers que ningú sabia molt bé el que hi havia allà dintre i en un moment donat se descobreix que tot allò no vol res. El 2008 fa fallida un dels grups financers més importants dels Estats Units i això fa que tota aquella bombolla financera esclati, ja la gent de sobte tot això no es creu i provoca un efecte en cadena, i també el 2008 esclata la bombolla immobiliària a l'estat espanyol, el qual el nostre problema és més gros. I per tant, a partir d'aquí estem en un context de crisi econòmica important i el que ens afecta a nosaltres, arribem al 2011, on hi ha eleccions locals i autonòmiques. I aquest context de crisi econòmica, evidentment, afecta els posicionaments i els debats, que no n'hi havia molts, però dels debats que hi havia públicament. I aquí ens trobem que el Partit Popular diu que aposta per modificar el pla territorial de Solà per reactivar l'economia. El sistema econòmic, sempre com a argument, evidentment, que tothom estava molt preocupat per la crisi econòmica, va ser una crisi que va arribar molt ràpid i ningú ho sabia, ni hi ha molts encara que no sabem per on hem de sortir, per tot això. Però el cas és que es dona aquest missatge, es fa una campanya molt important, de campanya política, diguent que el pla territorial és el que ofega Menorca, i Menorca està en crisi per aquest tema. A pesar d'això, el 2012 surt un informe que diu que en la normativa vigent Menorca pot créixer encara un 31% més del que tenim. És a dir, en aquest moment ja veu que tenim moltes cases construïdes en nuclis tradicionals i urbanitzacions que no es venen,
el mercat està aturat. Però, a més de tot això, tenim terreny planificat, tant urbà com urbanitzable, per poder créixer un 30% més. Doncs no sembla que el problema sigui manca de terreny per créixer. Però aquest és el missatge que es va donar. El Partit Popular va treure majoria absoluta a Menorca en el govern balear i això s'està traduint en una sèrie de canvis normatius que ens duen cap a una determinada orientació que a nosaltres ens preocupa especialment. Un dels efectes que es comencen a veure és que el 2012, l'any següent de les eleccions, ja comencen a sortir lleis en el Parlament Balear que trastoquen radicalment el panorama que teníem fins ara. D'aquí n'hi destacar les dues, la llei de mesures urgents per al territori i la llei de turisme. Aquestes dues són de 2012, anem a veure què diuen, de manera molt resumida, perquè totes les lleis són molt llargues. Aquesta seria la llei de 7-2012, que es diu de mesures urgents per a l'ordenació urbanística sostenible. Fixeu-vos que aquí el primer que diu és garantir el principi de seguretat jurídica és un deure dels poders públics. Se suposa que aquesta normativa intenta garantir el principi de seguretat jurídica. Anem a veure què diu. Destacat un parell de coses, diu més, si després en el debat potser en podem treure més, però crec que hi ha coses que són molt destacables per el que ens afecta en el cas de Menorca. Aquesta llei, una de les coses que fa és modificar la declaració d'interès general. Aquesta declaració d'interès general és un instrument pensat per coses excepcionals. No? Fins ara, fins a aquesta llei, perquè un projecte fos declarat d'interès general, havia de transcendir els interessos individuals. Havia de ser interès col·lectiu. Des d'aquesta llei, aquest requisit s'eleva. Per tant, a partir d'ara podem declarar d'interès general un projecte que sigui estrictament particular. Això com veurem té efectes importants. Una altra cosa que fa aquesta llei del Parlament Balear és donar en part a una norma territorial transitòria únicament per al cas de Menorca. Balear solen tenir efecte a totes les vides. Però aquí hi ha una disposició que diu en el cas de Menorca se podrà fer una norma territorial transitòria per desplaçar els articles que es consideri necessari del pla territorial insular. El pla territorial de Menorca està aprovat el 2003 i diu que al cap de 10 anys convé fer una revisió. Al cap de 10 anys, per tant, era 2013. Tothom esperava que amb eleccions de 2011 hi ha un canvi de govern, se farà una revisió del pla territorial i el 2013 s'obrirà en debat i no sé què, el 2013 es començaran els tràmits per modificar-lo. Però no se fa això. La modificació del pla territorial no se dona davant, la revisió, no es produeix cap debat públic i el que s'aposta és per fer una norma territorial transitòria, que és una figura fins ara nova, no se coneixia, específicament per Menorca. Aquest tema el veurem després. Una altra cosa que fa aquesta llei és deixar sense efectes la regulació dels camps de golf. Elimina la regulació que hi havia en aquest moment i els camps de golf queden sense regular. No? Els requisits que demanaven, per exemple, que els camps de golf s'havien de regar amb aigües depurades, això deixa de ser. I és una llei que té 11 disposicions addicionals i 5 disposicions transitòries. A més de tot s'articular, té 11 disposicions addicionals i 5 transitòries. Quan tu llegeixes comences a tenir dubtes d'algunes coses, com quedaran, finalment. Ho dic per el tema aquest de la seguretat jurídica, que és el que anunciava al principi. Un dels efectes d'aquesta llei és aquesta planta de triatges en sol rústic, que es vol posar entre Moiló, en un moment on no hi ha activitat de construcció, per tant, no hi ha cap demanda de noves plantes de triatges, en un moment on tenim molt de sòl industrial programat i transformat ja a Mó i a Loc i a Sant Lluís, doncs es posa això en sòl rústic i se declara d'interès general. Perquè ja no fa falta que transcendesqui els interessos individuals. Aquesta és la modificació. Un
Anem a veure ara què diu la llei de turisme, aquesta altra llei aprovada el 2012 que té efectes importants. Aquesta és la llei de turisme de Balears. I aquí, bueno, aquesta també té de nou disposicions addicionals i transitòries. Aquí ja quan ratlles fins i tot amb el tècnic de l'administració pública n'hi ha que te diuen, jo ja no sé molt bé com queden les coses, quan intentes posar ja una cosa de molt salta. D'aquí destacam aquesta disposició addicional 19a que diu això, es permet l'activitat en sòl rústic, cap a on s'apunta, tenim molt de sòl programat en sòl urbà, molt de sòl programat en sòl urbanitzat, apuntam ara en el sòl rústic. Se permet l'activitat de grans equipaments esportius, recreatius, culturals o de qualsevol altre ús que clarament contribueixi a la desestacionalització, és a dir, a fer activitat turística fora de temporada, no? Entre els quals s'inclou les camps de golf i es regirà per les condicions que disposis corresponent pla territorial insular quedant sotmesa a la prèvia declaració d'interès general. No? Bueno, per tant, aquí mos està dient, tan sol rústic, si hi ha una instal·lació gran que contribueixi a la desestacionalització, se podrà fer si se declara d'interès general. Se combina, com veig, amb la llei interior que va modificar la declaració d'interès general. La conseqüència, la primera conseqüència que hem vist de Menorca de sol, és aquest parc aquàtic en sòl rústic protegit, que s'ha declarat d'interès general. Aquest és un cas, jo crec que paradigmàtic, de com funciona aquest tema, perquè, si vos fixeu on està ubicat, tot la costa de Sant Lluís figura entre els 25 municipis d'Espanya que té la costa més urbanitzada. No? Com veus, està tot lligat aquí. No? Aquests que estan en marron són sòls urbans, aquest, tot això d'aquí, i els que estan en gris són sòls urbanitzables. No? Fixeu-vos les parcel·les que hi ha buides. Construït. Això és sòl urbanitzable que no hi ha quasi ningú construït. I per allà també en veig, no? Llavors, els parcs aquàtics se posen aquesta parcel·la d'aquí, aquest sòl rústic protegit, especial protecció. Quin efecte causarà aquesta parcel·la quan la transformi? Aquesta parcel·la tancarà aquí i tot aquest espai d'aquí quedarà rodejat de sòl urbà urbanitzable. El qual, en una pròxima revisió, tot això serà sòl urbà. Llavors, dius, vaja, no tenim prou espai aquí per triar com per voler-lo de posar aquí. I el posem aquí. I a més, l'hem declarat instal·lació que ajuda a la desestacionalització. Jo no sé quina anada va, si ve, a Menorca n'hi ha 4 de parcs aquàtics en aquest moment, no desestacionalitzen, i a més estan tots a sòl urbà. Per tant, tampoc veus que han necessitat que aquest hagi d'estar en sòl rústic. Però ets efecte d'aquestes lleis. Bueno, seguim. Després del 2012, el 2014 s'aproven dues coses més, s'aproven, o estan a punt de començar, dues coses més que també tenen els seus efectes importants. Una és la nova llei del sòl de Balears, que seria aquesta, llei 2-2014, aquesta, si hem de destacar alguna cosa, destacaria aquesta disposició transitòria desena, com veus també tenen moltes disposicions a prohibir. Aquesta disposició transitòria desena el que permet és que tots els edificis en sòl rústic que estan fets de manera il·legal i que ja no hi hagi temps de fer un expedient de disciplina urbanística, perquè fa anys que estan fent, se podran legalitzar en tots els drets i deures inherents a les obres realitzades en llicència. Tant és com una amnistia, diguéssim, dels edificis fets de manera il·legal en sòl rústic. Perquè això sigui possible, el Consell Insular ha de prendre un acord en el ple on digui que està interessat en aprofitar aquesta disposició. El Consell Insular Menorca ja ha pres aquest acord, per tant, ara ens podem trobar amb un procés de legalització de tots aquells edificis que estan fets sense llicència en sòl rústic. Tots els portals i coses d'aquestes que hi pot haver aquí, això es preveu un procés
de normalització de tot això, això, tota aquesta gent podrà quedar legalitzada ara per aquesta via. I l'altra cosa que tenim és la norma territorial transitòria, que no està aprovada del tot, però està en el darrer moment, suposo que l'aprovaran d'aquí setmanes. I aquesta norma territorial transitòria, que hem dit que és aquest instrument específic per Menorca, que no s'aprova per les altres lleis, per poder desplaçar ràpidament alguns articles d'espai territorial. Bueno, per destacar també algunes coses, perquè també és un text molt llarg, per exemple, elimina condicions de les carreteres. Fins ara l'espai territorial marcava uns màxims que podria tenir la carretera. Aquesta carretera que ens estan fent ara tenia un encaix molt difícil des del punt de vista legal. Però aquest tema quedarà eliminat. Permet delimitar nous nuclis rurals. Són aquestes zones d'hortals, que Espetè ja va fer una revisió sistemàtica i va dir, Menorca, tenim totes aquestes zones que s'han d'anar treballant a veure com els normalitzar, però no podran sortir de nous. Si aquesta norma s'hi posa. Després, un efecte que nosaltres considerem molt perillós, de cara també a que apunta el sol rústic, és que permet incrementar els casats de lloc, diguéssim, permet incrementar els volums en un 50%. I el que és més perillós, bueno, permet incrementar els casats de lloc i els edificis annexos, és a dir, el que siguin l'entorn de les cases, els boets, els països que s'han ratllat, que són poc créixer, per ser destinat a usos turístics. Però és que, a més, permet que la resta d'edificis que hi hagi desperdigats per dins del lloc, un estable, un boaret, el que sigui, això també podrà créixer un 30% i se podran fer nous camins i noves esteres elèctriques. Nosaltres mos temem que tots aquests edificis s'acabin convertint en xalets i que no sigui un procés d'urbanització en sol rústic, perquè si pots fer vials i pots dur esteres elèctriques, el moment normal és que hi hagi una pressió urbanística cap a sol rústic. I pensant que és d'aquestes coses que no és necessari, tinguem tot el sol disponible que tenim urbà i urbanitzada. I després també diu que es podran exonerar els paràmetres urbanístics en base a la declaració d'interès general. Això que vol dir que quan tu utilitzes una determinada cosa hi ha unes condicions a cada tipus de parcel·la, en aquest cas la declaració d'interès general ens pot exonerar. En el cas del parc aquàtic aquest, per exemple, que hem vist, l'ocupació de parcel·la podia ser d'un 4% i se li ha autoritzat un 55%. Vull dir que exonerar vol dir fer el que vulguis, al final no hi ha un límit. Bueno, a nosaltres ens preocupa tot això perquè, com he dit al principi, tot això s'està intentant justificar en base a un discurs econòmic, de necessitat econòmica. Aquí diu, anuncien la tramitació de la norma territorial, a més, i el president de Déu diu, darà com a resultado el impulso a la reactivación económica de Menorca con criterios compatibles y respetuosos con el patrimonio natural histórico de la isla. L'argument que sempre és aquest, el missatge que sempre es dona és aquest. Jo crec que aquest és el missatge que hem de començar a combatre. Un altre missatge que ens donen, que va sumat en aquest, que surt repetidament per la premsa, és el bé que va a Eivissa. Eivissa, l'economia d'Eivissa va molt bé. I jo vos aquí diu, el PIB creixia un 2,2% a les Pitiuses i un 0,5% a les demés illes. Llavors que Eivissa dinamitza molt bé. Eivissa no està tan protegida com Menorca. Deu ser per això que l'economia funciona. I el diari Menorca, quan es fa ressò d'això, xerra específicament Menorca, i diu, l'economia de Menorca és l'única de vegades que està en números rojos. Les altres estan creixent i Menorca no està creixent. Per tant, tot mos du a pensar que a Menorca tenim un problema específic que mos està lastrant l'activitat econòmica. Aquest missatge se repeteix sistemàticament. Si cercau per internet, veureu repetidament anuncis com aquest estil. Consell propone actuaciones en rústico per a dinar l'economia. Com sempre s'apunta en el sol rústic, que és el que fins ara hem salvat a Menorca. El borrador de la norma transitòria regula l'apertura d'hoteles en zona rural vinculades a campus de golf. Aquest és el model que s'intenta impulsar. Nosaltres creiem que la crisi econòmica
ens està obligant a debatre moltes coses i que és el moment d'intentar plantejar una nova manera de fer economia per no repetir els errors que ja duem abans. Perquè quan ens miram tots els indicadors econòmics, ambientals i socials, veiem que hi ha moltes coses que no funcionen. És a dir, a nivell ambiental cada vegada tenim més problemes ambientals, a nivell social cada vegada hi ha més desigualtats socials, per tant, és evident que el model econòmic que duem no és un model que en el futur pugui generar benestar a la gent. Necessitem replantejar-nos algunes coses. Quan te diuen només que Menorca té que fer qualque cosa perquè estem en crisi, però bueno, diuen, anem a mirar un poc què està passant per la resta del món, no? A Portugal tenen una crisi brutal, econòmica, política, social i demés. I no deu tenir res a veure amb que Menorca estigui o no estigui protegida. A tota la zona d'Europa hi ha un ressentiment econòmic, sempre situen Espanya i Grècia davant de tot, amb aquesta problemàtica, i Espanya se confirma com un país amb les peores xifres de desempleo juvenil. Per tant, tenim un problema estructural a nivell europeu i a nivell estatal també, perquè, com he dit al principi, tenim una gran dependència del sector de la construcció. Però és que, a més, si remenes un poc, totes les estadístiques se poden mirar de moltes maneres. Resulta que quan te mires la taxa d'atur, a Eivissa és molt més alta que a Menorca. Això no us ho diu mai. Això no surt publicat aquí. Eh? Però fixeu-vos, la taxa d'atur a Eivissa és 25,4 i a Menorca és 23,6. Estem bé, no cantes dos, eh? Però a Eivissa estan pitjor, des d'aquest punt de vista. Perquè a Eivissa té més gent que a Menorca. Llavors, dinamitza més l'economia, però s'ha de repartir entre més gent. Vale? Llavors, és quan tu també, això és una reflexió que he fet diverses vegades en Guillem López Casanova, el ministre d'aquí de Menorca, que sempre diu, no ens hem de mirar, ens hem de mirar com a què toca cada habitant. Vale? Però ens mirant com a què toca cada habitant, ell sempre diu, el model d'Eivissa és molt negatiu, en aquest aspecte. Té més atur i, a més, té un tipus de feina molt més precari, a Eivissa. Bueno, doncs aquí s'explica perquè nosaltres estem en 100.000 habitants, no arribem a Espanya, a Menorca, i a Eivissa estan en 190.000. Vull dir que és la mateixa diferència. Però és que després, quan intentem veure com està situada Menorca en les valoracions de la gent que ve per aquí i de la gent que fa, que respon a enquestes, resulta que Menorca és la illa més ben valorada de totes les illes balears. La quarta d'Espanya, perquè hi ha algunes illes de Canàries que estan ben valorades, però bueno, a nivell de Balears no estem gens malament. Això és una valoració feta pel sistema TripAdvisor, no sé si ho coneixeu, que és el que tu pots valorar sobre el que has estat, la zona on has estat, el teatre que has estat, no sé què, tot se pot valorar. Per tant, és una valoració directa dels clients que han experimentat. Les enquestes que fa GADESO, la del 2014, compara el 2013-2014, i aquí tenim comparats Menorca, Eivissa i Formentera, i podeu veure que l'índex sintètic, és qui ens dona la valoració final, Menorca és la més valorada per als turistes. 5,7, 5,5 el 2014, Eivissa 4,8-4,6 i Formentera 5,6-5,4. Dels paràmetres que hi ha, el que està més ben valorat a Menorca és l'entorn ambiental. El nostre potencial sempre és aquest. Per tant, tenim un model que com a mínim de cara als clients sembla que sí que és competitiu. Depèn del que vulguem fer després. I, bueno, i després, la gent, quan se comença a estudiar aquestes coses i els efectes que donarà, doncs, per exemple, el Col·legi d'Arquitectes, que des de fa anys no són precisament ecologistes, també diu que això no serveix per activar l'economia de Menorca. Diu, i tant, la razón al bo per qüestionar que se permita no té la gent del defensor del protegir. Perquè el que s'està fent és emprar l'argument econòmic per obrir expectatives urbanístiques a terrenys on fins ara no es podia fer.
Això pels propietaris dels terrenys els interessa molt, però això és economia especulativa, no és economia productiva, això no dona llocs de feina. Això fa que un senyor, de repent, perquè en un despatx se decideix que aquesta parcel·la se podrà fer i aquesta no, aquell senyor guanya molt de dues, però aquí no en donarà feina ningú, eh? És un canvi de color dels plans, o simplement. No? Bueno, l'altre problema que estem abordant en aquest moment és el tema de la carretera. La carretera, com sabeu, ens estan plantejant un model d'intervenció, tot això també va una mica lligat a que Menorca que s'ha de modernitzar tot aquest tema, per posar-nos al dia respecte a les altres illes. Hi ha molta gent que diu que Menorca té carreteres tercermundistes encara, i que Eivissa i Mallorca fa anys que s'hi van fer millores i que això funciona. La carretera que tenim és la carretera que ens volen fer. Això és una il·lustració agafada del projecte del Consell Insular, que la podeu trobar a internet. No és un dibuix nostre. No? Ara coneixem el projecte que s'està fent entre Mo i Ló. Entre Mo i Ló s'ha d'intervenir amb uns 10 quilòmetres i ens plantegen una rotonda cada quilòmetre i mig. No? D'aquestes 6 rotondes, les 4 de darrere, les 4 aquestes, aquesta i aquesta, són rotondes de doble nivell, com aquella que hem vist. Rotondes on hi ha calçat tota la carretera per passar per damunt i fer uns carrils baix perquè puguis tenir una rotonda de baixa carretera. Rotonda de dos pisos. Això són els plànols, els diferents llocs. A Biniai, un lloc on no hi ha cap camí ni res, aquí ens fan una rotonda, però sí que el color de la salta. El Caidós, que sí que tenim un camí que travessa, també ens fan un tinglado d'aquests. A l'entrada de l'Argentina i a l'entrada de l'Ol. Aquestes tres estan en sol rústic. Quant hem demanat? Quanta gent ho emprarà en això? No hi ha cap estadística feta. No sé quanta gent ho emprarà, però si cas, això està així. Els arguments que es donen són de seguretat i de coses d'aquestes, ara ho veurem. Això és el que es comença a veure ara. És a dir, aquestes rotondes de bon nivell tenen un problema que necessiten molt de consum de territori. Perquè per tu alçar la carretera i fer carrils per baixar i tornar a sortir, necessites manlletar moltíssim, necessites una amplada molt gran per posar tot això. Llavors això és l'efecte territorial que és que nosaltres ens preocupava quan vam veure els plànols, i això serà molt gros, efectivament, de ser molt gros. I això sortirem d'una i ens trobarem amb una altra. En quin context s'està fent això? Perquè la justificació és bàsicament de seguretat, que ens estan dient, bueno, per una banda tenim uns doblers de Madrid i ens els hem de gastar, i per altra banda és que la carretera, que és intersecundista, l'hem de millorar. Bueno, aquesta carretera, si ens miram el nivell de cotxos que té, això també són dades fredes del projecte del Consell. L'any 99 passaven 11.300 cotxos, l'any 2012 passaven 11.170. És a dir, tots aquests anys, la circulació no està pujant, està davallant. Si us mirau els vehicles pesants, els camions, els tractors, tot aquest, aquí n'hi havia 1.000 i aquí n'hi havia 779. Per tant, no sembla que això respongui a una carretera que va cresquent i que, per tant, en pocs anys tindrem un problema de saturació. Més costes al revés. Tinguem en compte que aquests darrers anys el tema d'autobusos s'ha començat a reduir molt el servei públic. Han reduït moltes freqüències i tal, perquè les estadístiques d'ús de transport públic mostraven que s'estava incrementant molt el transport públic. Si ens miram el tema d'accidents, quins accidents estan produint a Menorca, sabeu que quan se valoren els accidents, perquè es produeix un accident, hi ha diverses hi ha diversos paràmetres que hi ha, diguéssim, no? Un pot ser que tinguis un stop, un lloc que no es veu i demés, i ja sistemàticament hi hagi accidents. També pot ser que sigui per despista dels conductors, o pot ser que els cotxes estiguin en mal estat. No? Quan és culpa de la carretera, les estadístiques ens mostren que en una determinada zona hi ha accidents repetidament. Quan te mostren les estadístiques, tu pots deduir el mal de fer que tots els conductors se despistin allà mateix. Segurament aquí podríem fer una millora de la carretera. Això és el que es diuen els punts negres, que tràfic fa molt d'anys que ho hem de fer. Fan una estadística i decideixen
a on hi ha punts negres, i aquests punts negres són allà on s'hauria de treballar. Bueno, el darrer informe que ha fet Tràfic planteja això. A Mallorca hi ha 58 punts negres, a Eivissa n'hi ha 21 i a Moragre no n'hi ha cap. I dels punts negres que hi ha aquí, n'hi ha uns quants, a Mallorca i a Eivissa, que s'estan donant de les carreteres que s'han desdoblat en els darrers anys. És a dir, carreteres que han fet dos carrers per banda tenen més accidents que les carreteres nostres. Nosaltres no tenim punts negres, és a dir, no hi ha punts on la gent tingui incidents de manera repetida. Hi ha accidents, sí que n'hi ha totes les carreteres, però no són atribuïbles a la carretera, aquestes estigues, no? Llavors tu quan dius, bueno, hem d'intervenir perquè tenim dubolls, bueno, doncs millorem, tot es pot millorar, però no entrem a fer aquestes obres tan sobredimensionades que estem veient ara, perquè això no respon a cap necessitat que sembli objectiva. Bueno, tot el tema aquest de la carretera està provocant una campanya de sota el lema de Sos Menorca, amb intervencions en els plens, amb propaganda per els cotxes, per les cases, amb actes en els pobles, amb aquests espantes rotondes que han sortit per la carretera i de més. És una campanya que no té cap perspectiva d'acabar mentre les obres aquestes segueixin estan com estan, no? Entre altres coses, perquè ara s'està intervenint d'entre molt i molt, però se vol intervenir des de molt fins a Ciutadella. Per tant, estem ballant del projecte més gran que s'hagi plantejat a Menorca, segurament des de que en Keim ha fet el camí. No recordem cap altre projecte que hagi intervingut en un tant de territori. I, a més, sobre la principal artèria, que és des d'on els menorquins i els visitants veien Menorca. Que a tothom hi passa, per la carretera general, no? Llavors, si passant de la carretera que tenim ara a la que pot quedar quan facin aquest projecte, si cada dos quilòmetres tu t'has de trobar amb una entrada d'aquestes, sortiràs d'una i te trobaràs amb l'altra. La percepció paisatgística de Menorca pot canviar moltíssim. No? I veiem que l'entorn ambiental és el que la gent valora millor a Menorca. Per tant, com a estratègia econòmica de futur, no sembla que sigui massa intel·ligent. Tant tornem a anar en aquest debat de plantejar una nova economia. I anem a veure el darrer problema que se mos està plantejant ara, que és el tema del petroli. El petroli s'està acabant a moltes bandes, les grans jaciments de petroli que treien moltíssims milions de barrils i de més s'estan esgotant, i les companyies han començat a cercar ja a llocs on saben que n'hi ha poc de petroli, que és de baixa qualitat, però ja comença a ser interessant treure'l. I és el cas nostre. Llavors, tenim en aquests moments quatre projectes prop de l'arxipèlag que estan cercant petroli, o que volen cercar petroli. Si anem d'aquí cap allà, tenim aquest, l'empresa Kaiken Energy, aquest és el que està a prop d'Eivissa, el que ha provocat tota aquella campanya d'Eivissa que l'estiu passat va sonar tant, no? Aquest està en un moment en què ha sortit exposició l'estudi d'impacte ambiental, s'hi han presentat mils i mils de delegacions, i ara es té que resoldre, no sabem què dirà. La competència d'això és del Ministeri d'Indústria. No? Després d'aquí, prop de Tarragona, una zona que gestiona Repsol, aquí ja hi ha un punt d'extracció de petroli, que si voleu mirar-ho per internet també veureu que té un raig de denúncies investigades per Fiscalia de Medi Ambient, fins i tot, perquè constantment tenen fuites de petroli. I ara se vol prospectar tota aquesta nova zona per veure si troben o no troben nous jaciments. En aquest cas, l'informe d'impacte ambiental està favorable. Ha de passar alguns tràmits més, però és que està més avançat. Després tenim aquest que està en groc, aquests quadres que estan en groc, una empresa que es diu Ciber. Aquesta gent el tenien bastant avançat en el projecte, però no van presentar l'estudi d'impacte ambiental. Doncs la llei te diu que tens un temps per presentar-lo, si no el presentes, l'expedient caduca i l'has de tornar a començar. Aquest se'ls va avisar, escolta, hem de presentar això, diverses vegades, no el van presentar, i se'ls va declarar la caducitat de l'expedient. I d'ara, estem parlant d'empreses que tenen molta força, aquesta gent han pressionat el Ministeri d'Indústria i el Ministeri està dient que
bueno, que els hi admetrà que presentin la documentació, però que els hi respetaran tot el tràmit que ja havien fet, que no hagin de començar. Bueno, aquí s'ha fet una feina, una sèrie d'organitzacions, s'han presentat escrits en el Ministeri, nosaltres ho vam fer també des de les diferents coses de les illes, i hem proposat en els Consells Insulars i en el Govern que també ho facin. El Consell Insular ho va aprovar des del replet, que també escriurà en el Ministeri demanant que aquest procés torni a començar de zero, que és el que ells diuen. I per acabar, tenim aquest, que és, ja veus, la zona que pretenen prospectar. Tot això vermell i tot això blau és del mateix projecte, una companyia que es diu Spectrum. Aquesta està a 20 km de Menorca i rodeja tota la costa nord i tota la costa sud. Ja veus. Si pentinen això amb canons d'aquesta prospecció, nosaltres creiem que no quedarà res, diu la mare. Perquè això ho fan, o sigui, el primer que fan ara per veure si tenen o no tenen petroli és passar amb uns vaixells que duen darrere una sèrie de canons d'aire comprimit que disparen uns trons enormes, uns trons que els humans no els podríem aguantar, val? Perquè superen amb molts umbrals des d'un dels mamífers. Llavors es van tirant trons, les trones aquestes peguen l'aigua a la mà, reboten, darrere dels canons aquests duen una ampla esplanada de micròfons que recueixen el retorn i amb uns sistemes informàtics dedueixen el que hi ha davall baix del fons marí, diguéssim, no? Perquè això entre diversos quilòmetres per davall del fons marí són expansiva i torna a sortir. Aquesta gent volen fer tot això, que això són mesos i mesos de prospeccions, fan feina les 24 hores en el dia i els canons disparen cada 14 segons. No? Per tant, la vida marina s'ha de veure afectat per força. A la mà el son se propaga molt més fàcil a més que en terra, no? I hi ha tota una sèrie d'animals que no poden aguantar aquest sistema. I això és per veure si troben petroli. Si després en troben, has de fer front a la problemàtica de que perforin i que comenci a haver abocament. No? Aquí, un dels arguments que s'està donant és que totes les illes i tot el litoral aquest, la principal activitat econòmica que tenen és turisme de sol i platja. I són bastant incompatible amb fuites de petroli. Per tant, és massa interessant el tema de cercar fonts d'energia aquí que siguin incompatibles amb l'activitat econòmica que ja tenim. No? Però aquest és un dels temes que haurem de fer front. No es pot ser. No? Vale. Per tant, nosaltres creiem que el que se té que començar a plantejar a Menorca és obrir un debat sobre quin model econòmic volem tenir. Perquè si no, ens estan fent dit amb tots aquests canvis. Per exemple, hem de discutir quin model agrari volem. Hi ha molta gent que fa discurs de dir que l'agricultura està acabada. I com que l'agricultura està acabada, hem de pensar quin ús li donem en el sol rústic. Nosaltres deiem que això no és cert. Hi ha un model agrari que està funcionant, que és competitiu i que cada dia és més competitiu a Menorca. Ara, no és el mateix model que tenien en els anys 80. No és el mateix ratllar de grans instal·lacions ramaderes intensives. Això és un torrent de purins que sortia un dia que plovia d'una instal·lació intensiva i aquest torrent acaba a la albufera del Grau, parc cultural de Menorca. Una cosa és aquest model, que són cents de vaques permanentment estabulades, amb antibiòtics, amb tota una sèrie de coses, amb menjars que s'han d'importar i més. Una altra cosa és aquest model de ramaderia extensiva, d'un producte diferenciat, que hi ha pagesos que l'estan posant en marxa, i n'hi ha bastants ja, d'aquests, i que surten, aquests sí que poden viure econòmicament. No? Llavors, hem de discutir sobre quin model agrari volem fer, perquè sí que hi ha un model agrari viable. Hem de debatre el model industrial, també. Això també és un torrent que rebia els abocaments d'una indústria, que no depurava les aigües, no anava a l'esclavegram i ho tirava directament d'un torrent. Amb aquestes indústries tenim problemes, però, per exemple, des de fa uns anys s'està celebrant aquesta fira d'Innovem, que reuneix moltíssims d'emprenedors joves i que estan plantejant una activitat industrial completament diferent, molt més basada en coneixement, en serveis a les empreses, en optimització de funcionaments i coses d'aquest estil.
i el missatge que dona aquesta gent és dir, això es pot fer a qualsevol banda i a Menorca hi ha una qualitat de vida bona, per tant, se pot atreure aquesta casta d'activitat a Menorca. No? Doncs aquest és un tema que s'ha de debatre, també, hem de veure quin model econòmic volem respecte d'aquest tema. I aquí donant facilitats, perquè això pugui ser així. Hem de debatre el model turístic. Hi ha tota una sèrie de potencialitats a Menorca que es podrien tirar endavant sense pràcticament intervencions, i n'hi ha d'altres que suposen haver de transformar milions de metres quadrats, com són els camps de golf. Aquest debat també hi és, i les normes que tenim en aquests moments, aquestes lleis que s'estan aprovant, apunten en un model de dalt. No? Poder fer camps de golf, cada camp de golf anar acompanyat d'un hotel nou de 200 places, tot el que significa de camins i tota aquesta història, no? En sol rústic. En sol rústic, fins i tot en zones de sol rústic protegit. Bueno, doncs hem de decidir també quin model turístic volem. Molt menor. I a nivell energètic també hem de ratllar de com fem front a les rectes energètiques que tenim. Menorca té una dependència energètica molt grossa del 97% de combustibles fòssils, però té unes potencialitats molt grosses per renovar-les. Hem de veure com ens fem i on ens fem. No totes les renovables són fàcils d'encaixar, eh? Però a més és que depèn molt de com facin les coses, de vegades. Això és un model de parc solar que es van fer a Mallorca, fa uns anys. Parc solar en sol rústic. Aquí el que es feia era, agafen una tanca, la omplen de material extern, ho apisonen tot, fan uns bancals de ciment, i aquí damunt enganxen les plaques solars. Això es converteix en una parcel·la industrial. Menorca van treballar tot aquest tema amb els inversors que volien posar parc solar, els van dir, si feim això a Menorca tothom se rebotarà i no en farem més de parc solar, anem a cercar d'una altra manera, i ens van fer així. Els parc solar fan segur, que és el més gros de Balears. Aquí no hi ha ciment, són vigues directament clavades dins en terra, les plaques estan molt més avall, no se veuen des d'un món, des d'alçada com s'apareix per veure-ho, això, i no sempre herbicides perquè es pagès tant en tant, amb olles menys i controla el cultiu. De manera que això és dia que ho vulguem llevar, és completament reversible. Ho tens aquí, estires les vigues aquestes i t'endusen, perquè això segueix sent una tanca. No? Llavors, bé que vegem que hi ha moltes maneres de fer les coses, també. I que no és allò de dir sí o no, bueno, de vegades dir, bueno, depèn de com ho faguem. No? En canvi, plantejar un parc eòlic, com es va plantejar dalt Ferreries, tota la cadena de Ferreries allà, havien d'obrir 10 quilòmetres de vials damunt d'un usinat, especialment protegit, i els molins quedaven més amunt que el toro. Jo penso que això és molt difícil que la gent ho sigui. De fet, el cop no va haver de dir res en aquest cas, perquè tot el poble de Ferreries es va alçar en mar, no es pot fer temps. Depèn de com fiquem les coses. Però certament tenim molt de camí per recórrer amb energies renovables a Menorca, si ho sabem fer. Bueno, i davant tot això, davant d'aquest panorama, el que estem fent des del GOP és posar en marxa una ILP, una iniciativa legislativa popular. Què vol dir això? Això és una... hem elaborat una proposta de llei perquè sigui discutida en el Parlament, com qualsevol altra llei, però té una diferència, i és que les lleis en el Parlament sempre les presenten els partits polítics. I en aquest cas no és així, en aquest cas ho presenta directament la ciutadania. És l'únic instrument que tenim perquè els ciutadans puguem presentar coses directament. Per això es diu iniciativa legislativa popular. Perquè puguem fer això, necessitem un mínim de 10.000 firmes de persones, tothom ha de ser majors d'edat, i han de ser persones que tinguin dret a vot a Balears. No m'ho serveix qualcú que viu a Bilbao, per exemple, cas, no? Han de ser votants de Balears. Però necessitem això. I les signatures se recueixen d'una manera molt específica. Tampoc no podem fer firmes per internet i coses d'aquestes. Només se pot firmar amb uns impresos segellats pel Parlament, que els tenim ja. Se té que fer lletra majúscula, el nom que figura, que posis és el nom que tinguis en el carnet d'identitat. Si te dius Maria Dolores no pots posar l'oli. I a més amb el domicili on t'estiguis empadronat. El domicili allà figura que tu ets el votant. Llavors, aquest és el procés que estem fent, ho estem fent a les quatre illes, no? I
ara farem aquest cicle de xerrades per explicar això i començarem a distribuir fulles a la gent que vulgui col·laborar, per ajuda molt a recollir firmes, vale? La gent que vulgui col·laborar ha de tenir molt clar com funciona això, perquè si no t'invaliden les firmes. Vale? Qualsevol cosa que no es vegi clara de més, aquella firma no compta. Què diu aquesta ILP? Grans trets, entenem? Això ho podeu trobar per internet, així que ho voleu veure tot el temps. Però, bàsicament, el que diu és, a nivell territorial, planteja que els plans territorials insulars establiran els objectius, els criteris urbanístics i les característiques de l'oferta possible en sòl rústic. Sòl rústic no pot ser que quedi delimitada per una llei turística a nivell balears, perquè els models turístics de Mallorca, d'Eivissa, de Menorca i de Formentera són molt diferents. Nosaltres creiem que qui té que definir això és el pla insular de cada illa, que és com estava fins ara. Llavors, si és permetre l'ús turístic en edificis existents que formen part dels casals principals o dels edificis que estiguin a prop dels casals principals, no hi ha cap problema que es faci activitat turística, però no en els edificis que estiguin separats, perquè si no entram en un procés d'urbanitzar el camp. Els casals principals ja tenen camins i tenen instal·lacions. Vale? Llavors es tracta de senyir molts aquí. Això seria un poc el debat que hi va haver amb el cas de Torre del Benc. Si us heu seguit un poc, a Torre del Benc són una gent que van començar a posar vinya. Al principi van començar a alçar tot el lloc per treure les pedres i de més. Nosaltres els van anar a veure i al final vam descobrir que el que passava era que algú que aprofitava, que no tenia molt de dubtes per fer. Semblava que havia passat una bomba atòmica, estaven alçat tot el lloc plates per amunt per capolar la pedra. Finalment van optar per un sistema molt més senzill, que és una màquina que romp la pedra just en el tros que tu vols sembrar la vinya i no ni siquiera la treus, que va ser molt més barat. I després d'haver posat en marxa la vinya, van decidir posar en marxa l'activitat turística en els casats, que són uns casats molt grans. No? Nosaltres pensàvem que seria un bon projecte aquest. El problema és que el Puig va assessorar i els vam començar a dir, no passeu pena, perquè nosaltres canviarem totes les lleis, tirau endavant, que nosaltres vos solen fer-les greu, i van començar a fer edificis il·legals que no tenien llicència. Llavors, quan tu comences a fer coses d'aquestes, sí que li hauria de saber. Hi va haver denúncies de particulars, van enviar inspectors, quan van enviar inspectors, el conseller va telefonar als inspectors que no se podien inspeccionar allò, farem d'aquest estil. No? Però diguem que nosaltres pensem que hi ha un model turístic que hi cap a Menorca si plantejam aquests criteris, no? Que es posin allà on ja hi tenim tots els serveis fets, que no es canviïn la gent per tot el camp i evidentment sense fer irregularitats. Pel tema de carreteres, també està abordat aquí, diu que es planificaran tenint la capacitat de les existents, els instruments d'ordenació territorial no contemplaran previsions de construcció de noves carreteres en classificació d'autopista o autovia. Aquest és un problema que nosaltres ara no tenim, podem tenir qualque dia, però que hi i Mallorca que sí que tenen, ja. Allà quan els hi plantegen una carretera nova ja plantegen directament una autovia o una autopista. I aquí diu que bueno, noves variants i coses d'aquestes han d'estar previstes en el pla director sectorial corresponent i en l'àmbit del sòl rústic els passos a nivell només es permetran quan es demostri que no hi ha alternatives manco impactant en transformació paisatgística i consum de territori. Aquesta està pensada específicament per el cas de Menorca. En qualsevol cas, els projectes hauran de demostrar una cura especial amb la disminució de la contaminació lumínica. Això serà un altre efecte que veurem a la carretera i ho acaben així com l'estan plantejant, perquè cada rotonda d'aquesta de dos pisos ha d'anar acompanyada d'un desplegament lumínic espectacular, perquè no té dues pistes. Ja. Cada instal·lació d'aquestes du una mitjana de 50 faroles. Això vol dir que quan anem per la carretera general semblarà que estem per una ronda urbana, perquè tu veuràs com un camp de futbol allà il·luminat, passaràs per allà i quan t'hagi passat veuràs el pròxim. I respecte al petroli, que és allà on estem més estrets perquè la competència és totalment del govern central, aquí el que hem fet ha estat, a través d'aquesta llei, que el que fa és intervenir les directrius d'ordenació territorial, les directrius d'ordenació territorial és l'instrument principal
que tenim d'ordenar el territori balears. No? I aquest instrument pot condicionar tots els plans sectorials temàtics que se fan. I aquí el que diu és que el pla director sectorial energètic de Balears tindrà una sèrie de condicions. Es fomentarà l'autoconsum energètic basat en fonts d'energies renovables com a resultat de l'objectiu estratègic de disminuir la vulnerabilitat del sistema energètic insular. És a dir, pretenem famós cada vegada més autoproductius en temes energètics i es complementarà amb la prohibició de prospeccions petrolíferes i de gas a les Illes Balears. És a dir, el pla energètic de Balears hauria de dir, si això s'aprova, que les prospeccions petrolíferes queden prohibides. Per tant, tots els informes que hagin de fer les administracions públiques autonòmiques haurien de ser negatius de cada prospecció petrolífera. Des d'aquí, des de Balears, no podem dir quin vot ha de fer el govern central, que és qui té les màximes competències, però fins allà on podem arribar seria això. Bé, nosaltres creiem que ha arribat un moment que per poder dir així no, també hem de saber quin model volem per poder dir així sí. Crec que hem de treballar el model alternatiu que volem davant les demandes que tenim. I el que hi ha que fer és un canvi de plantejament. Hem de començar a oblidar-nos del model antic. Molta gent diu que això hem de fer feina perquè tornis a ser com abans. Quan nosaltres no miràvem els paràmetres que empràvem el model econòmic d'abans, tampoc ens agrada. Perquè veiem clar que en 25 anys això era absolutament impossible de mantenir. Per tant, es tracta de pensar en noves activitats econòmiques que vagin solucionant problemes que tenim a la societat. No que ens creïn nous problemes justificats perquè feim activitat econòmica. Aquest és el gran error que pensem que s'està cometent. I ja està, fins aquí és l'explicació. I ara, si voleu, podem fer una mica de debat.